Ei, tu sí, que sé que estàs buscant un professor per aprendre català o per preparar-te per algun examen oficial. Sé que estàs buscant i ho tens aquí. Tant si no parles català com si fa poc que el parles o bé ja el parles bé i necessites alguna titulació, apunta't als cursos de Jo Aprenc Català. Aprofita ara perquè hi ha un 20% de descompte en tots els cursos. No et despistis i inscriu-t'hi a joaprenccatalà.cat. T'hi esperem! Telling myself all night that I'm addicted.